Hola, bona nit. La situació meteorològica avui ha tingut una petita sorpreseta i és que aquest matí ens hem llevat amb un cel ben tapat a gran part de Catalunya i plovisquejava, que hi ha alguna roina, algun plogim, res, coses miserables perquè en total, com a molt, 1 litre per metre quadrat a les comarques de Tarragona, a diverses localitats, i a la resta gotetes, prou per embrutar una mica i per treure la pols, res més. A partir de mig matí els núvols s'han desfet completament, gairebé a tot Catalunya, i altre cop un sol implacable per les dates en què ens trobem ha tornat a provocar temperatures altes o molt altes. Anem a veure alguns dels valors màxims enregistrats avui. Curiosament, avui la comarca de la Maresma és la que ha estat afectada per les temperatures més altes. Un vent càlid ha bufat en aquella zona. Barcelona 25, Tarragona 24, Lleida 22, curiosament, Girona prop 26, Blanes 27, igual que Calella, per exemple, Viella 19, els venters més fresquets del nord han provocat aquesta lleugera baixada de temperatures, i a Balaguer, per exemple, 22. Ara ja tot seguit comprovarem a través de les imatges del satèl·lit Meteosat com ens ha afectat aquella cua de front que ja feia molts dies que estava afectant aquella zona, s'ha desplaçat, i aquí tenim els núvols gairebé desfets que han provocat aquest temps una mica insegur del matí. S'han desfet completament i a hores d'ara gairebé n'hi queden alguns. Això sí, curiosament, s'està formant una petita, molt petita pertorbació a la zona de les Balears i aquesta tarda ha caigut un ruixat, per exemple, al port de Sóller, amb 8 litres per metre quadrat. Per tant, hi ha una lleugeríssima inestabilitat en aquesta zona. El mapa isoàric previst per demà ens dona l'anticicló retirant-se una miqueta, una gran pertorbació cap a Finlàndia amb una invasió d'aire fred. Les primeres nevades de la temporada començaran a caure ja als països escandinaus i a Catalunya estem dominats per l'anticicló, però amb uns vents una mica humits que podrien portar alguns núvols a la costa. Poca cosa, no veiem a curt termini, sí a llarg termini, canvis de temps. El temps per demà, doncs, aquests vents una mica més humits podrien provocar alguns intervals de núvols al litoral i al prelitoral, no creiem que passi d'aquí la cosa. A la resta, sol, un dia més de sol, amb algunes boires, vents febles variables o una mica de gregal, lleugera mar de fons al nord, temperatures potser lleugerament més baixes a la costa, a l'interior potser no. Al País Valencià i les Balears, en conjunt, el temps serà més insegur que avui, perquè els vents de llevant podrien acumular alguns núvols juntament amb aquella petita pertorbació i algun ruixat molt allat. A la Catalunya nord, no. Domini del sol, temperatures sense canvis o una miqueta més baixes al País Valencià i a les Balears. Continent europeu, sol a gran part de la meitat occidental i sud, una mica inestable cap al sud d'Itàlia, es forma una pertorbació en aquesta zona, al nord de Tunísia, ruixats als països escandinaus i algunes primeres nevades. Si han d'anar als països escandinaus s'han d'abrigar. Si han d'anar a Madrid, demà, continuació de la sequera i del sol. L'abans de previsió pels pròxims dies, doncs bé, en conjunt, sol dissabte, temperatures una miqueta més baixes amb aquests vents del nord-est que podrien comportar alguns núvols a la costa, algunes boires a l'interior, i diumenge, ara per ara, no preveiem massa canvis, alguns núvols a la costa, i els canvis de temps, potser, vindrien donats per la retirada de l'anticicló i potser, al contràriament al que ahir veiem, invasió de vents del sud que podrien portar pluges, però això seria potser dimarts, dimecres de la setmana que ve, ja ho anirem veient. Res més, aquí acabem la informació, una mica especial avui, perquè en aquest cas no els dic pas fins demà, sinó fins a sempre. Això és tot, bona nit.